Tio, Ari, per què sempre hem de venir a la Torre del Sol? Coneixes un altre lloc millor? Tots els llocs són millors. Hauríem de fer com aquella nena, fent fotos. Hòstia, quina càmera més rara, no? Hola, bonica, com et dius? Rara. Sí, però és molt especial, Per què? perquè et canvia la vida. Ens la deixaries? Vale. Hòstia. I avui ens trobem tots aquí per celebrar aquesta desgraciada mort, aquests dos joves que han hagut de marxar abans d'hora. En fi, doneu-vos la mà. No m'ho puc creure. Un incendi. Un maleït incendi. I pensar que abans d'ahir vam estar tota la tarda rient. No ho entenc. Hola, sou amics del Jordi, oi? Sí, i tu qui ets? Jo sóc la seva germana. Ostres, ho sentim molt. Com esteu? Fets caldo. Bueno, us anava a dir que he trobat aquesta càmera a l'habitació del Jordi, que la tenia ell els últims dies i doncs no sé, ara millor és vostra o d'algun amic. Vale, ja ho preguntarem. Gràcies, us vagi bé. Adéu. Adéu. I ara què fem? No sé. Per cert, encara tens la càmera del Jordi? Sí. Al final no vam trobar de qui era. On està? La tinc per aquí. A veure... Que rara, no? Sí. Ei, i si ens fem una foto? Vale. Vinga, va. Va, somriu. Vinga, va. Ei! A veure com hem quedat. Jo he quedat fatal. Què va, home? Si tu sempre surts bé. Què dius? Ets tu! Què va? Mira, ho veus? És aquesta ombra. Aquí no hi ha res. Baixem. Sí, anem cap al parc. Deu ser aquí on va passar tot. Jo crec que no. La policia deia que no era permès entrar a la muntanya. Sí, tens raó. Mira, és aquí. Havia de ser una mort horrible. Sí. Què és això? Qui deu ser?
Mira, són l'Ariadna, l'Arnau, el Jordi i aquesta nena. No ho sé, tu la coneixes? No, però foten totes les fotos. Haurem de portar-ho a la policia. Ei, que se'n fas una? Ara? Vinga, només una, abans d'anar a entregar la càmera a la policia. Està bé, d'acord. És ella! És ella! Ja veuràs les fotos! És Vic! Xavi, tio, per què sempre hem de quedar a la Torre del Sol? Si saps que mai passa res interessant? Bueno, que sí, que sí, que sí que t'espero, vinga, adeu. Hola, guapa, com et dius?